Diu la teoria de l'evolució que venim dels micos. Quina aberració! Si és evident que l'home ve de la patata, de la patata, de la patata. Per si no ho teníeu clar, estem sentint La Patata, aquest tema de la trinca, que ens va perfecte per introduir en Josep Maria Mainat. Molt bona tarda. Bona tarda, com estem? Ai, molt bé. Escolta, Digue'm. avui parlem de l'evolució humana, Sí. perquè no venim de la patata, no? No venim de la patata. Evidentment no venim de la patata, però escolta, tampoc venim del mico, com s'acostuma a dir, eh? Ah, no? D'on venim? Tenim alguns antecessors comuns, evidentment, amb els primats, no? Que són els orangutans, els goril·les, els ximpancers, etc. Però tenim la nostra pròpia branca evolutiva, o sigui, som com cosins. Cosins. Però no venim d'ells, eh? Jo pensava que sí, pensava que era una evolució. Sí, tots O sigui, tenim evolucionem. un avantpassat comú, Exacte. però després algú ha anat evolucionant per la seva banda, diguem-ne, Exacte, no? cadascú per la seva banda, és una manera d'explicar-ho. Val? Sí. Junts, però no junts, revoltos però en castellà, que diuen, eh? Exacte. S'estima que la nostra branca es va separar dels ximpancers fa uns 6 milions d'anys. Els goril·les ja s'havien separat abans, 7 a 8 mil milions d'anys. 7 a 8 milions d'anys. I els orangutans fa 16 milions. O sigui, són 4 branques diferents. Nosaltres ens vam separar més tard, juntament amb els ximpancers, i després es van separar els ximpancers, i tal. Per tant, no és que vinguem del ximpancer, sinó que a l'avantpassat és comú a totes 4 espècies. De fet, un dels antecessors nostres es diu Pierolapithecus catalaunicus. Catalaunicus? Catalaunicus, Què m'estàs sí. dient? Tot parteix de Catalunya. Sí, és un fòssil que es va descobrir a Catalunya, concretament a Hostalets de Pierola. Per això en diuen Pierolapithecus. Pierolapithecus. No, No és m'estàs conya, fent el això, pèl o no? No és conya, Ah, eh? val, és que ja mai no et pillo. No, Val. o sigui, el Pierolapithecus català, com es diu? Catalaunicus. Catalaunicus. És un fòssil que és un antecessor de tots els grans simis, goril·les, ximpancers, bonobos i orangutans. Tots venen, i nosaltres també, del Pierolapithecus catalaunicus. Això em sembla molt fort, que vingui d'Hostalets de Pierola, eh? Sí, Sembla sí. fortíssim. Sí, bé, el cas és, no és correcte dir que venim dels micos, sinó que som una altra espècie més de primats. D'acord. Hi ha una sèrie de primats, nosaltres som una espècie més de primats, d'acord? Tot i que també és molt cert que en els últims 6 milions d'anys nosaltres, els humans, hem evolucionat a passos de gegant. O sigui, ells s'han quedat retrocedets i nosaltres hem evolucionat molt. Amb lo bo i lo dolent que implica això. Sí. Però nosaltres continuem evolucionant, no, Sí, ara? és que, esclar, per descomptat que evolucionem. El que passa és que els temps evolutius es mesuren en milions d'anys. I, esclar, ens costa notar-ho. Una mica sí, és a dir, tu i jo no notarem l'evolució de l'espècie humana, no? Però no hem deixat d'evolucionar des que va sorgir la vida en aquest planeta. Voldria fer un experiment d'aquells que a mi m'agraden. M'agraden. Hipotètics. Endavant, va, comencem. A veure, per fer aquest experiment, agafa un àlbum de fotos. Vols que ho faci ara? Sí, ja el tens, oi? Vinga. I a la primera pàgina hi poses una foto teva. D'acord? Vale? A la següent pàgina hi poses una fotografia del teu pare o de la teva mare. Vale? Val? A la següent una fotografia d'un dels teus avis o àvies. Sí. I així successivament. Cada àlbum li donem 100 fotos. D'acord? Està 100 pàgines. Són 100 generacions. Si contem 20 anys per generació, en números rodons són 2.000 anys cada àlbum. Val? Si ara miréssim la foto de l'última pàgina del primer àlbum, fa 2.000 anys, i veuries el teu avantpassat, o avantpassada, de fa 2.000 anys, i podries comprovar com, a part dels pentinats i les modes, aquesta persona, o aquest senyor o aquesta senyora, seria molt similar a tu. Val? Pertanyeu sense cap dubte a la mateixa espècie, l'animal, o l'homo sapiens. Per tant, en 2.000 anys, seguint sent el mateix homo sapiens, cara. Però, a veure, fa 2.000 anys no hi havia fotos. Vull dir, a veure, ho haguessin pintat a l'oli o alguna cosa així, d'acord? Escolta, que és un experiment hipotètic. D'acord, m'agrada la hipotètia. És un experiment hipotètic, cony. Carai, quin caràcter. Bé, escolta, puc continuar? Les senyores que tenim caràcter se'ns diu mal caràcter. Ja hi som. Continuem enganxant fotos hipotètiques Sí? en aquests àlbums hipotètics. Oi? Per fer l'experiment que proposo només necessitarem 50 milions de fotos. Només, diu. Només, sí. Foto amunt, foto avall, A 100 fotos per àlbum necessitaríem un total de mig milió d'àlbums. Uau, qui no té a casa mig milió d'àlbums de fotografies? Això, jo en tinc mitjos milions, 1 milió en total. A veure, segur que els nostres oients tenen a casa mig milió d'àlbums Que de veig que estàs en fotografies. mode sarcasme, tinc no. Bé, seguim. Com deia, posats hipotèticament en un prestatge l'un al costat de l'altre, aquest hipotètic prestatge, amb mig milió d'hipotètics àlbums de fotografies, d'un pam de gruixut cada un, perquè són uns totxos, Sí. tipus guia telefònica, no? Faria 100 quilòmetres de llargada. O sigui, seria 100 quilòmetres. Seria un prestatge com de Barcelona-Girona. Barcelona-Girona. Tot amb fotos dels nostres avantpassats. Val? D'acord? Suposem que la primera pàgina és a Barcelona aquí,
A l'estudi de Catalunya Ràdio, exacte. per exemple, vinga. Ja sabem que aquesta primera pàgina ja has enganjat una fotografia teva, i em dic que si revisem el primer àlbum de fotos, l'obris per un l'obris, a cada pàgina trobaràs un avantpassat semblant a tu, però això passa als primers àlbums. Sí? Però si avancessis cap a, per exemple, 500 àlbums, l'àlbum número 500, Cap a Massanet, no? A quin poble estaria aquest prestatge? Això, no sé, a cap poble, això estaria aquí 100 metres. Ah, ostres. O sigui, esclar, són molts, 500 àlbums estaria aquí costat 100 metres, no? Però fins i tot és el començament del prestatge, dit i fet, hi trobaries un avantpassat teu de fa 50.000 generacions enrere, que es diu de seguida. O sigui, de fa 1 milió d'anys. 1 milió d'anys. I et prometo que ja notaries una diferència important. De fet, estaries davant d'una altra espècie d'homínid, la de l'Homo erectus. Home, Homo erectus, i tant. Sí, escolta, es diu erectus. No facis la broma. No es diu erectus perquè caminava dret, diguéssim, No... Jo ho sabia. ho El teu sabies. inconscient és Vale, qui vale. parlava ara. Mira, aquí t'he posat una foto de l'Homo erectus. A veure... Tu hi posa una foto de l'Homo erectus i ha posat un entrepà que hi posa tu ets parent meu. Tu ets parent meu? Pregunta. Sí? Soc parent teu, Homo Sí. erectus. Bé, en aquests primers 500 àlbums de fotos no hi ha un moment concret en què l'home d'ara, l'Homo sapiens, es transformi en Homo erectus. Perdó, al revés, l'Homo erectus es transformi en Homo sapiens. De la mateixa manera que no hi ha cap moment en què un adolescent es transformi en un adult o un nen en un adolescent. És una evolució lenta, D'acord. darwiniana, que es diria. Darwiniana. El L'altre dia Darwin- ja en vam parlar, eh? Quan en vam parlar? La setmana passada. Sí, no? De Darwin, sí, i tant. Sí, vam parlar. Mira que bé. Bé, Mira que t'escolto, si de anessin vegades. revisant pàgina per pàgina les fotos d'aquests primers àlbums, cada foto d'un avantpassat teu seria molt similar a les de d'abans i les de després. Però, mica en mica, si et saltes 500 àlbums de cop, veuries aquest senyor que em dit. Evidentment, Que d'acord. molt guapo no és. Creu-me, segons els fòssils domínids, el teu rebesavi de fa 50.000 generacions tenia aquesta pinta, t'hi posis com t'hi posis. Vale? Bé. És parent teu. D'acord? Llavors ja et podries preguntar, anem a Girona. Anem a Girona. Quants àlbums se sent? Al final, l'últim Al final de tot, eh? Sí, l'últim final. A l'altra punta d'aquest hipotètic prestatge de 100 quilòmetres, en el qual hi hem replegat 2 milions d'hipotètics àlbums de fotografies, no, perdó, mig milió dels teus avantpassats. Què carai hi ha retratat a la darrera pàgina de l'últim àlbum 50 milions de generacions abans que tu? O sigui, 50 milions de generacions abans que tu, que, mica, i què s'hi haurà retratat? A la Jo primera? t'anava a dir un mico, però clar, m'has dit que no, Doncs que no. l'evolució és molt més lenta. Em sap greu comunicar-te, Elisenda, no sé com dir-t'ho. Veuràs, el teu recatarrebesavi de fa 50 milions de generacions, uns 1.000 milions d'anys enrere, no era cap mico. Era un peix. Un peix? Un peix. Ja està dit, au. De veritat? Sí. No m'ho dona. crec. Sí, dona, sí, assumeixo. Que era una salpa o una durada de l'Alt Empordà. El recatarrebesavi ets recatarrebesavi, com es deu dir, neta d'un peix, tal qual. I la teva recatarrebesàvia també devia ser un peix, si no haguéssim pogut tenir descendència. I a més, amic. molt probablement serien també els meus recatarrebesavis. O sigui, nosaltres tindríem... Som parents, ara resulta que som parents, tu i jo. Superat aquest tràngol, si ara anessis fullejant els àrbols cap al començament, doncs, Sí. abans d'arribar als peixos, trobaries ja uns quants peixos més això, aniries arribant, Van sortint potes, no? mica, el pensa que els avantpassats peixos que dius tu no van sortir de l'aigua fins fa 400 milions d'anys i al final em dic que eren 1.000 milions d'anys, o sigui, hi ha bastants, tots aquests Uns primers quants fotos, peixets, sí. uns quants encara estan dintre l'aigua, val? Però uns quants centenars de milers d'àlbums més cap aquí, diguem a l'alçada de Caldes de Malavella, per dir-ho, Sí? una cosa així, oi? Allà, més o menys, començaries a veure una mena de petits llargardaixos, és a dir, ja han sortit de l'aigua, tenen 4 potes, clic-clac, que ens emparenten amb els rèptils, amb els dinosaures i amb les aus, val? I encara centenars de milers d'àlbums més cap aquí, ja sé quin punt estaríem, llavors, més o menys, No sé a quin punt del prestatge estaríem ara. pels voltants d'Hostalric. Molt bé, Hostalric, perfecte. Els Hostalric, en aquests àlbums hi trauries fotos d'una mena de musaranya juràssica, que ens emparenta ja amb la resta dels mamífers. O sigui, és l'antecessor dels mamífers, d'acord? Ja ens estem acostant, doncs. I si saltessis uns quants centenars de milers d'àlbums i te n'anessis a l'àlbum número 30.000, Ara, per on cau, més o menys? doncs molt a prop, Santa Coloma de Gramenet. Ah, propíssim. Però doncs aquí, els teus avantpassats de fa 60 milions d'anys eren uns lèmurs. Això són els lèmurs? A veure, sí. Tinc una foto aquí d'un lèmur. Veus? El meu anterior gos s'assemblava molt als Mira, lèmurs. veus que també està molt parat, Sí. molt parat de ser parent teu. Doncs és preciós. Jo trobo que té els ulls Tenen uns verds que gasto molt jo. grossos, Que no? Jo soc parent de l'Elisenda, Carot, sí. Una mica sí. Doncs, bueno, i si te'ls deixis encara uns quants centenars d'àlbums més i te n'anessis a l'àlbum 30.000, tens aquest, val? El lèmur. Vale. I ja molt més cap aquí, el prestatge entraria dintre de Barcelona, no? Diguéssim, oi? I aquí hi trobaries fotografies d'alguns micos en cua,
ja ens estem acostant més encara, no? Que són els avantpassats comuns teus i meus i de tots els primats, inclús els homínids, val? I anant milers i milers d'àlbums més cap aquí, encara estem lluny, no lluny de distància, sinó lluny encara d'anys. D'anys, sí. Arribaríem aquí a la verassa de Francesc Macià, que és aquí al costat, com hem dit, i t'hi trobaries doncs, uns quants homínids, precursors de la nostra espècie, com per exemple l'Homo erectus, que t'he dit abans. Perquè caminava dret, va, no facis més la broma. De veritat, Vinga. I així anar evolucionant darwinianament, lentament, implacablement, arribaríem fins finalment a la teva foto, que és la primera pàgina de l'àlbum. Home, gràcies, Mr. Darwin. Quants anys haurien passat, doncs? 1.000 milions. 1.000 milions d'anys. De Girona a Barcelona, amb aquest ritme, 1.000 milions d'anys. 1.000 milions d'anys de la història de l'evolució de la nostra espècie. I només portem 10 minuts de secció, poca broma, Poca Alerta. broma. En aquests experiments ens hem aturat el peix de fa 1.000 milions d'anys, però podríem haver tirat enrere perfectament. Però molt més, I arribaríem fins i tot a el que en diem l'antecessor comú de tots els organismes. Quin és? El Luca. El Luca. El Luca, no fem la broma tampoc del Lucas, Luca. Luca. Es diu Luca perquè és Last Universal Common Ancestor, és a dir, l'últim avantpassat comú de tot. Tota la vida. És el comú universal, Sí. De tothom. De tothom. Es tracta segurament d'una cèl·lula procariota de fa uns 3.500 milions d'anys i de la qual ha evolucionat tota la vida actual i passada del planeta. És que per molt sorprenent que pugui semblar, nosaltres i tots els éssers vius de la Terra, incloent-hi els animals, les plantes, els fongs, les algues i tots els bacteris i tots els microscopis, els microbis, tots venim del Luca, directament. Val? Tothom i tots, totes tota les espècies humanes provenen de Luca. Humanes? Animals provenen de Luca. I vegetals també. I fongs, i algues, i tot el que tingui vida. És a dir, la vida, tota la vida, tenen un antepassat comú, que és el Luca, aquest bacteri. Bueno, d'acord. Aleshores, si hem estat 3.500 milions d'anys evolucionant, pensar que ja hem parat. No, home, no. És absurd. És absurd. El camí cap a la nostra espècie realment va començar fa només 3 milions d'anys. Només. Quan un ximpancé es va dedicar-se a baixar de l'arbre, es va posar a explorar els pedals del costat i tal, no? Però no sempre hem estat sols. En aquest temps hi ha hagut moltes espècies, diferents domínids, ¿vale? I estem parlant d'espècies, no de races, ¿vale? El que volia destacar és que s'han descobert 30 espècies distintes, diferents domínids. I estic parlant d'espècies, ¿vale? El que volia destacar és que hem conviscut en el temps, com a mínim, amb 5 d'aquestes 30 espècies. Amb 5? Sí, i amb algunes d'elles molt íntimament. Això vol dir que van copular i, per tant, vam seguir evolucionant gràcies a això, no? No ben bé, però bueno. Els neandertals, per exemple, no solament es van barrejar sexualment amb els homo sapiens, no? Sinó que aquestes relacions van produir una descendència que es va tornar a barrejar també amb els homo sapiens. I això fa que entre un 1% i un 4% de l'ADN de la majoria dels éssers humans d'avui en dia procedeixi dels neandertals. Amic. Per tant, som una mica de barreja de neandertal tenim, oi? I mira, ells s'entretenien i tal, val? Esclar, tu pensaràs, devien ser molt lletjos, no? No, home, no. Body shaming no fem aquí a la tarda. No, però pensa al disseny que la cova era molt fosca, que els hiverns eren molt llargs, que feia un fred que pelava, i que els humans d'aleshores tampoc eren tan guapos, no et pensis, eren bruts, peluts, desendreçats, no hi havia metrosexuals encara. No s'havia inventat la depilació, per sort. I a vegades em pregunto, què hauria passat si els neandertals no s'haguessin extingit? I què et contestes a tu mateix? Jo em contesto a mi mateix. Que si al llarg de la història ja hem tingut gravíssims i vergonyosos problemes de racisme en persones de la nostra mateixa espècie, imagina't els conflictes que tindríem si ara convisquessin en el planeta uns quants homínids juntament amb els humans. Quins drets tindrien? Els mateixos drets que nosaltres? Home, sí. Els mateixos que els ximpancers? Espera't. Un entremig entre els ximpancers i nosaltres? Perquè, esclar, estem parlant de que realment són un entremig entre els ximpancers i nosaltres, moltes d'aquestes espècies no han evolucionat tant. Sens dubte planteja problemes ètics, està clar. Sí. Jo ho tinc clar, però... No, perquè dic, si tenim problemes amb les races ara actualment... Sí, entenc. Imagina't amb les espècies, val? Perquè els neandertals no eren molt diferents de nosaltres, tenien foc, feien llances i fletxes, enterraven els morts, tenen monuments funeraris, cuidaven dels malalts i fins i tot tenien un cervell lleugerament més gros que el nostre. Anem bé, jo t'aviso, sí. Tenim 4 o 5 minuts encara. No, jo vaig xerrant fins que tu em diguis, para, mainat. Tira, mainat. Segons un estudi recent, l'art primitiu no va començar amb els sàpiens, com ens pensaven, sinó que va començar amb els neandertals. Hi ha unes fantàstiques pintures d'unes coves de Cueva del Castillo a Cantàbria, que
són fantàstiques. Alerta que em porta documentació gràfica, també, eh? A veure, les cueves. Mira quina pintura abstracta més fantàstica. Home, feu l'exercici. Poseu Cueva del Castillo, a Cantàbria, i veureu aquestes... Són com una espècie de mans. No, són mans. Ells van posar les mans a la paret, però les van posar d'una manera tan organitzada que sembla un quadre abstracte. Bueno, és que sembla que ho hagin fet fins i tot amb spray, eh? Vull dir, les mans estan perfectament o sigui, això em fas un póster, impreses. ho firma algú, el Tàpies, no? Perquè el Tàpies els fa més lletjos. Però bueno, algú... I tu creus, no? Tu creus, Art contemporani, tu creus. Sí. Qui sap com hagués evolucionat la cultura dels neandertals si no s'haguessin extingit? Que segurament per culpa nostra. Doncs no ho sé. Ara em sap greu, no haver-los conegut. Sí, realment és una pena. Un dia parlaré de la possibilitat de clonar un neandertal, perquè tenim el seu genoma. Recentment s'ha pogut desxifrar, a partir de diferents exemplars de neandertal, algú ha desxifrat tot el seu genoma. Ja el tenim. Si el tenim, el podríem clonar. Reproduir, no? Necessitaríem una dona voluntària. A mi no em miris, ja tinc prou merdis a la vida. I, a més, uns problemes ètics per solucionar. Això sí. D'acord. Però ja he dit en algun programa que estem en un dels moments més apassionants de la història de la humanitat. Ja ho he dit, oi? Sí? Uns quants cops. Vale. És que és la pura veritat. En aquest segle és perfectament possible i altament probable que per primera vegada a la història del nostre planeta una espècie, l'Homo sapiens, sigui capaç de modificar voluntàriament la seva pròpia espècie i crear en pocs anys una espècie nova del gènere Homo, a la qual alguns hi han donat nom, l'Homo post-sapiens. L'Homo post-sapiens. Sí, seria fruit de millorar la nostra espècie actual amb els avenços que permet l'enginyeria genètica. I ens permet activar i desactivar gens, reescriure-los, eliminar-los, i fins i tot inserir al nostre genoma còpies extres de gens específics que ens milloraran alguna de les nostres capacitats físiques, intel·lectuals, sexuals, tot. Podem ser una espècie nova, realment. A més, moltes d'aquestes modificacions seran transmeses a les properes generacions. Si això hi sumem tots els altres avenços que hi haurà, penseu que prescindint dels milions d'anys que serien necessaris per una evolució darwiniana basada en la selecció natural, que a més a saber cap on es portaria, igual ens portaria com perquè ens creixés el nas, on sortissin dues ales, no, jo què sé. M'encantaria lo de les ales, eh? Sí. Si pots fer alguna cosa, comenta-li a la genètica. Els dits més llargs i més prims per tocar millor les tecles del telèfon, val? Possiblement, sí. Doncs farem nosaltres mateixos, en pocs temps, amb la nostra tecnologia, agafarem les regnes de l'evolució i fabricarem un nou cos humà, versió 2.0, que ho superarà les limitacions d'aquesta bírria de cos humà que tenim ara. Perquè, esclar, el cervell, bé, d'acord, no està gens malament, però la resta de l'organisme és molt millorable, eh? Per exemple, ara mateix jo hem d'acabar aquesta secció, eh? Perquè no pel temps, no sé si el temps anem bé o malament, però no em queda més remei. Anem malament, però... No ens queda més remei que anar ràpidament a fer un pipí. Sembla mentida que després de tants anys d'evolució encara siguem esclaus d'aquestes ineludibles obligacions biològiques. Adéu, eh? Adéu, vas a fer un pipí, no? Sí. Clar que sí. Un moment, espera un moment, només. Tots nosaltres ens transformarem en una nova espècie o hi haurà una nova espècie que conviurà amb nosaltres? Abans d'anar a fer pipí, respon-me això. Espera que em creuo les cames. Espera que al començament potser se'n beneficiaran uns quants privilegiats, però aquests avenços estaran a l'abast de tothom, de tots els humans. I llavors l'Homo sapiens desapareixerà i ens convertirem en l'Homo post-sapiens, una nova superespècie, tonejada, millorada físicament, intel·lectualment i definitivament preparada a conquistar l'univers. I al ritme de la Guerra de les Galàxies me'n vaig, que se m'escapa. Que vagi molt bé, Josep Maria Mainat, gràcies. Fins la setmana vinent i esperem que tots plegats una miqueta més evolucionats. Gràcies, Josep Maria.